Bon dia, O bona tarda. o bon vespre. O bona nit, depèn de on estigueu. Estem en el camerino de l'Atlàntida. Sí. Us penseu que l'Atlàntida havia desaparegut? No, la tenen a Vic. La tenen a Vic. Penseu, en Dani ha desaparegut? No, en Dani No. que ara pujava. Faig una cosa, vaig a buscar-lo i vinc a portar-lo cap aquí. I pujaràs amb en Dani? I pujarem en Dani. O si no, em veniu a buscar. Va. Ensenyeu el camerino, Sí, la sí. sala fantàstica. Aquí hi ha una segona, un lavabo. Ah, sí? Aquí hi ha una segona sala. Un lavabo, veus? Ah, sí, pots dutxar i tot, eh? Que hi ha com una planxa. Ah, molt bé. Fantàstic. Està una mica desatjada. Sí, sí, veus? no té gaire... Una estufa. Una estufa. Molt bé. Aquí en Ramon. Ramon Aragán. Sexy. I és bastant... O sigui... És com... Això podria ser d'arma, no? De Perdidos? Exacte. Podria ser... O sigui, laboratoris, camerino 6, laboratori i tal. És interessant perquè som una... Hombre, Hòstia, etcètera. molt bé. Rock Hills. Som-hi, anem cap a baix. És molt fort. Vull dir, no estem en un centre comercial. No estem en un centre comercial. Menys dos veu, escenari amb aquests anys. No estem en un centre comercial. No, és l'Atlàntida. L'Atlàntida de Vic. I ara baixarem baix i veiem si en Dani és a cap de fer les proves de so del piano. I hem de fer un temilla Aquí. amb el piano, perquè ho Perquè està molt maco. Sí. És molt maco, l'Atlàntida, ja veureu. Sí. La primera vegada que venim a l'Atlàntida. Vam venir un cop, però Sí. vam tocar 10 minuts. Exacte, vam tocar molt poc, és veritat. A mirar... Ens hem perdut. Aquí ens hem Ah, no, sí. No, relacions... Respecteu el... On de llums? Merda. Hòstia, Què sé, Ferran? tu 3 hores donant voltes, tio. Ferran Piqué, on està l'escenari? Ens hem perdut. Per aquí baix, per aquí baix. Ah, perquè és el menús. Se sent un piano, però... Anava buscant. Mira. Hòstia, hem anat a dalt. Ullo. Dani Alegret, l'hem trobat. Dani. Anem. No, Que bo, no, aquest angle? Per aquí, Es o pot què? baixar per aquí, però no. No crec. Està tancat. Anem per l'ascensor. Anem per l'ascensor, que és una cosa més segura. Escala baix. No, escala. Ja. És avall. Vamos! Com veieu, això de l'Atlàntida és molt fàcil. Quina marejada, nanos. I jo ara rebem. Estem a Candamins, encara. Nanos, estem baixant molt, no? Estem a les catacumbes de l'Atlàntida. Estem equivocat. Bé, el ritme del bolo, del vídeo, no la cau perquè estem corrent. Perfecte. Pots fer-ho molt baix. El foyer, si algú li ve de gust, una mica de foyer d'artistes. Silence again. Què és allà? Vista blindada. I ara sí, ara hem arribat. Coses a comentar. Sí, Dius, hosti, què dius? Caramba, caramba. el brillantor todo uso. Exacte. Que una estrella no brilla suficient, una estrella de rock, doncs li poses el brillantador i que brilli. Sí, Preguntes. Is this art? Fuckers? doncs suposo que sí. I endreçar és part del joc. El que passa és que aquí no juguen gaire, fixa-hi. Sí, molt Aneu buscant Dani. Hòstia, Pol Cruells! Pol Cruells! Vols fer de càmera un segon, Pol Cruells? Perfecte. Pol, pots ensenyar? Aquí tenim un teatre fantàstic, de color vermell, és preciós, 2 pisos, en Xirgo, en Jorge, l'Eugeni, tots estan allà al fons i està molt bé. L'hem trobat. Què passa, nois? Dani Alegret, té una capseta amb el seu nom i així sap que és ell. Sempre la porta amb ell per saber el seu nom. On éreu? Què passa? Estem explorant, Dani. Hem anat allà dalt. I t'hem vist des d'allà dalt. Vinga, Avui tenim piano acústic. Tot un tema, va. Cantarem amb tu. Ens deixes cantar amb tu? home, avui que canteu amb mi. Va. Voleu fer... Sí? Porta't un puntet, Pol, que no has de fer molt de piano. Mira més cap aquí. Vindreu parents llunyans quan us talli el son un telèfon esperat. Vindreu amics d'abans si enmig del diari el cor us fot un cel. Vindreu petits infants mudats dins d'un cotxe, direu on estem anant. Vindreu avui germans, si esteu per allà al mig per mi no serà cap.
antiga amant, estranya entremig d'estranys. Sabràs, com sempre, viure-ho des d'un discret segon pla. Vindreu xiprers altius, m'afeu llargues ombres que viatgin lluny. Vindreu records bonics, m'arrenqueu somriures al moment més cru. Del bon temps, la calma, el sol com va declinar. La llum perfecta que els bons fotògrafs passen la vida a buscar.